ja ha començat el cicle de cinema La Fresca de Valldoreix i ho fa amb la pel·lícula Déu meu, però què t'hem fet? Una comèdia francesa en la que una família s'enfronta a una sobtada multiculturalitat dins de la família. Mahmoud? Sí, m'agrada molt, Mahmoud. Vosaltres, qui no us estimeu més? A mi m'agrada tots tres, però reconec que m'estimaria més local o actual. No, i tant, Mahmoud. No és gaire fàcil de patata. El cicle s'allargarà durant tot el mes de juliol, tots els divendres, a la plaça del Casal. La segona pel·lícula és Els Minions, que comença una mica abans que les d'anés, perquè evidentment és per al públic infantil. L'han escollit, com cada any, el grupet de mares i de nens del Ferran Clua, i espero que els agradi com va ser la del darrer any. La tercera són Relatos Salvajes, que és la del Ricardo Darín, que aquesta és una mica potenta i molt possiblement ja ho veuran en el catàleg o en la guia, que no és per menors. La quarta és la del Chico Guapo, que és el Roger Crow, amb una companya que és moníssima. I aquest any tenim una novetat, i la novetat és que tenim una cinquena pel·lícula. I preguntaran per què? Bueno, doncs perquè el darrer any volíem fer El Doctor, però ens va ploure les tres vegades que vam provar de fer-la. I bueno, aquest any doncs fem aquesta cinquena amb recuperar l'anterior. I res més, que ho gaudiu i sobretot que sigueu feliços. Gràcies.